L'atur, doncs, és una de les grans preocupacions actuals i la xifra de persones que s'ha quedat sense feina al Vallès Oriental ja supera les 26.000 persones, un 7% més que el desembre. Aquesta tendència també la segueix Cardedeu. L'atur registrat al mes de gener a Cardedeu és del 14,6%, una dada que està per sota de la mitjana del Vallès Oriental, que arriba al 15,7%. En nombres absoluts vol dir que a Cardedeu hi ha 964 persones que no tenen feina, una xifra que representa el 3,65% de les 26.000 persones aturades que es registren en el total de la comarca. Pel que fa a la diferència respecte al mes passat, del desembre del 2008 fins a finals del mes de gener del 2009, 46 persones han perdut la feina a Cardedeu i en el total del Vallès Oriental, 1.800 s'han inscrit a l'INEM el mes de gener. Si analitzem l'evolució de l'atur per sexes, veiem que aquest mes ha incidit de manera més important al col·lectiu dels homes, amb un augment de més de 1.000, mentre que l'atur femení ha augmentat en 810 dones. Per sectors, el de serveis és el que registra un nombre més elevat d'aturats, més de 15.000 al Vallès Oriental, seguit pel sector industrial amb 6.700 aturats, la construcció amb 2.700 i, per últim, l'agricultura amb prop de 300 persones aturades.